Bé, des de la Diputació de Lleida és un plaer de poder estar avui presents aquí a la Universitat de Tel Aviv, on donem a conèixer el que va passar ara fa uns anys amb la barbària nazi, amb aquesta persecució que va haver-hi respecte al poble jueu i on volem posar en valor, des de la Diputació de Lleida, l'acte de generositat i de bondat de moltes famílies que van haver-hi al Pirineu, on van acollir a la seva casa i van permetre que moltes persones poguessin salvar la vida. També val a dir que des de la Diputació, a nivell turístic, promocionem moltíssim aquesta destinació, els Pirineus de Lleida, perquè, com a exemple, al Parc Nacional d'Aigües Tort i Estany de Sant Maurici, el turista internacional número 1, el principal és l'israelí, i això ja denota aquesta connexió, aquest retrobament que hi ha amb el poble israelí i amb tot aquest nombre de visitants. Penseu que des de la Diputació ja fa molts anys que s'hi està treballant amb el projecte cultural, des de l'IEI, el projecte Perseguits i Salvats, i també a nivell de promoció turística.